Marina Geli, exconsellera i membre de la direcció de la Crida Nacional, moviment polític impulsat per Carles Puigdemont, visitava aquesta passada setmana el programa d'actualitat El Termòmetre de Canal Taronja. Tot plegat després de l'acte de constitució de la Crida on Jordi Sánchez va ser escollit president. Geli, en la seva visita a Canal Taronja, admetia la influència que va tenir Sánchez en la decisió de sumar-se al nou moviment polític. És veritat que vaig anar a veure Jordi Sánchez a la presó. Bueno, ara veig que és la primera vegada que ho he dit, això. El dia que vam parlar més explícitament de la Crida va ser un dia que vaig anar de visita a Lledoners a veure els presos i a veure Jordi Sánchez. Per l'exconsellera, la creació d'un moviment polític transversal era una necessitat. D'altra banda, Geli també posava la mirada a Europa amb una candidatura d'unitat del sobiranisme per treballar per una estratègia de cara a la sentència dels judicis dels líders independentistes empresonats que puguin esdevenir-se. Era una necessitat que jo la reivindico d'un espai compartit, no? Estratègia que no competeixi amb els partits. Veurem si en algun moment competirà. Molts pensem, entre ells jo, que a les europees, si algun lloc hem d'anar junts és a les europees. Que la Crida sigui la marca electoral ni està decidit ni és la pretensió primera. Que hauria d'haver-hi una candidatura catalana del sobiranisme per fer escoltar la veu clara amb europarlamentaris, unitària, per dir, escolti'm, en paral·lel al judici potser que Europa desperti. Hem de tenir una estratègia majoritària a Catalunya de què farem, depèn de la sentència, com diu vostè, que això... Bueno, en fi, ara veurem també si som capaços de fer unitat durant el judici. Marina Geli també es fixava més concretament en la justícia espanyola, a qui augurava conseqüències negatives quan la justícia internacional processi el cas català. La justícia, bueno, també ells saben que estan examinats pel món. Pot tardar, una sentència, diríem, europea, o una sentència o algun advertiment a nivell de la justícia internacional. És un judici a moltes coses, i entre ells a la justícia, a la democràcia, al per què hem arribat fins aquí. Jo no sé el que passarà, però que està clar que aquest judici genera un debat polític a Europa i en el món és que és una obvietat.